De dissabte a diumenge i de Salou a Tarragona no és fàcil encabir un partit del nivell a les acaballes de l'estiu, però per fi sabem quan es jugarà el CBT Salou. I finalment, els blaus seran els locals del primer dels partits de la fase inicial de la Lliga Catalana EVA. Amb el baix esperant, per començar també el Serrallo dimarts, el favorit sobre el paper és el CBT, perquè competirà com a local i perquè ha experimentat menys canvis que els salouencs. Crec que amb les últimes incorporacions, que són jugadors que alguns que ens havien ofert a nosaltres i que no hem pogut tenir, que inclús ens hagués agradat. Home, per suposat, té peces molt importants, que sempre han sigut molt importants. A més, té tot el grup quasi intacte, no? Menys la baixa d'Adrià Duc, continua el mateix bloc i li va donar molt bon resultat i és normal que continuï amb aquest bloc. Xavi Costa, Gerard Santiago, Rusakoff i Barnsdale no podran jugar per part dels visitants, mentre que Sorolla i Ferran Torres no han treballat els últims dies amb el CBT. En qualsevol cas, serà el primer test en majúscules de tots dos conjunts, especialment perquè es trobaran de nou a la Lliga EVA durant la temporada regular. És important perquè és un dia més que anem afegint al rodatge de l'equip. Sincerament, nosaltres ens aprenem més com un partit de pretemporada que no com un partit superimportant de competició. Bueno, jo crec que és important, totes les competicions oficials ho són. Al final és una lliga catalana que juguem, que és d'aquí, de la casa, de Catalunya, i per nosaltres és important, a banda de que ens serveix per preparar el començament de lliga i agafar rodatge de tots els jugadors nous. La visita vallenca a Tarragona i el pas salouenc per baix s'enllestiran el 15 de setembre la primera fase de la Lliga Catalana EVA. El vencedor accedirà a la següent ronda. L'EVA no arrencarà fins al 21 de setembre.